Amb la tardor arriba la cita més esperada pels boletaires, el concurs de bolets que un any més es farà al Pla de Puigventós a Castellà del Riu. D'uns anys cap aquí, coincidint amb el concurs de boletaires, a Berga s'organitza la Berga Bolet, un certamen més proper a una mostra gastronòmica que a una fira tradicional. Totes dues cites s'han presentat conjuntament els darrers anys amb l'objectiu de sumar esforços per convertir, si no ho és ja, Berga en la capital del bolet. El concurs de boletaires arriba en bona forma a la seva 59a edició, al Pla de Puigventós, per tal de millorar l'accessibilitat i l'aparcament a Castellà del Riu, veritable problema i que posa en perill la continuïtat del concurs al Pla de Puigventós, la penya boletaire ha organitzat un servei d'autobús llançadora des del Passeig de la Pau de Berga fins al mateix Pla de Puigventós, un servei de transport públic totalment gratuït i que pretén reduir el nombre de vehicles privats a Puigventós. Una altra de les novetats més destacades és el canvi en el concurs boletaire infantil. A partir d'aquest any ja no es deixarà als pares acompanyar la canalla durant la prova. Aquest any els petits podien anar acompanyats dels pares i aquest any doncs, no podran anar acompanyats dels pares, sinó que hi haurà uns nanos més grans que ja no concursen que acompanyaran els petits, perquè ens trobàvem una mica que els pares doncs, exigien anar als petits a buscar bolets allà tot, i els que venien a darrere doncs, no trobaven cap bolet i llavors això era una mica greu. Per tant, que es va acordar amb Junta que no podrien entrar els pares, podran estar allà a la vora, però no podran entrar dintre el recinte tancat que tenim, perquè els acompanyaran uns nanos joves que els acompanyaran perfectament i després doncs, ja els podran recollir els seus pares a la sortida. El programa de la festa es manté amb pocs canvis amb l'esmorzar a partir de les 9, concurs infantil a les 10, nomenament dels boletaires d'honor a 11:45 i el concurs de boletaires a continuació. Pel que fa a la falla, la novetat més important enguany són els diplomes que la penya boletaire ha fet per la canalla dels col·legis que han pintat i dissenyat parts de la falla monumental que cremarà, com de costum, a 9:45 del vespre al Passeig de la Pau. La Berga Bolet pretén continuar l'èxit que es va registrar en l'edició de l'any passat quan el concurs d'etapes fetes amb bolets va fer curt per l'allau de visitants i curiosos que van envair literalment el carrer Major. Per això, aquest any el certamen s'ha popularitzat entre el bo i millor de la cuina berguedana i seran presents oferint les seves degustacions a l'eix comercial de Berga. Comerços que col·laboren aquest any estem més o menys com l'any passat, tenint en compte doncs, tots els canvis de botigues que hi ha hagut aquí durant tot el carrer, igual com passa tot arreu, i el número d'establiments col·laboradors amb el concurs d'etapes sí que és menys, són 4 o 5 menys, però sí que el nivell creiem que hem augmentat, ja que els millors restauradors de la comarca estan participant en el concurs d'etapes. 48 comerços i 25 restauradors del Berguedà prendran part en el concurs de tapes a partir de les 8 del vespre. Per tastar les tapes, s'hauran d'adquirir a un cost d'un euro i mig. A més del concurs de tapes, durant tot dissabte hi haurà diferents activitats per la canalla i música en directe a diferents indrets del carrer. Tot pensat perquè la gent pugui gaudir dels establiments comercials que estaran oberts excepcionalment fins a les 12 de la nit. Diumenge, la Rossada Popular i la Cercavila de Gegants posaran el punt i final a la mostra de Berga Comercial Carrer Major. Per les institucions que donen suport al cap de setmana més boletaire de l'any, el tradicional concurs de boletaires i la mostra Berga Bolet consoliden Berga i el Berguedà com a terra de bolets i epicentre del món boletaire durant un cap de setmana.